Juli, una altra cosa que ens preocupa molt, la violència política al País Valencià. Sembla ser una cosa que no, com si no existira, però evidentment avui hem vist exemples. Afortunadament, la justícia almenys ha començat a fer alguna cosa. Avui hem vist a la secretària d'organització del Bloc Nacionalista Valencià, Pepa Gesa, acudir a la ciutat de la justícia de València per declarar, per ratificar la denúncia sobre un artefacte explosiu que va esclatar a la seu del bloc el 9 d'octubre. I que com que és un acte de terrorisme és competència de l'Audiència Nacional. Si ha declarat així és per un exhort que l'Audiència Nacional haurà enviat per a que siga el jutjat número 6 d'instrucció de València qui faci les preguntes, qui interrogue a la denunciant per encàrrec de l'Audiència Nacional, en efecte. I hem vist també com alguns membres del grup d'acció valencianista, d'aquest grup d'extrema dreta blavera, doncs han hagut d'anar a declarar pels aldarulls que muntaren per contramanifestar-se, que no oblidem, això és delicte, durant també el darrer 9 d'octubre, la tradicional manifestació nacionalista de la vesprada. Vull dir... Ahir sentíem... Perdona. No, digues. No, és que m'estava venint al cap que contra això, o en contrast amb aquestes posicions radicals, jo penso que absolutament radicals, perquè mai ha tingut sentit un anticatalanisme feroge hacia el nostre país, perquè seriosament mai s'ha plantejat unes posicions catalanistes radicals majoritàries. Sempre s'ha utilitzat les posicions catalanistes d'un sector molt minoritari per a donar carta de naturalesa a un anticatalanisme que sí que ha sigut molt aprofitat per la dreta per aconseguir vots i per a parar l'abans de l'esquerra en moltes ocasions. Dic que en contrast amb això, ahir sentíem com molts anys després que fou fundat el president del partit Unió Valenciana, un partit que ve precisament d'aquella batalla de València, d'aquell anticatalanisme en ebullició que hi havia en aquells anys de la transició, ahir es deia que li pareixia molt mal el fet que s'haguera tancat TV3 i contava com, això en servia en petit comitè, com algú li diu a ell que és un catalanista. No és el cas, perquè evidentment no pot ser-ho, però sí que és de veres que l'home deia, José Manuel Miralles, que no estan per ser anti-res, que són un partit de centre, un partit valencianista, un partit moderat, un partit que pretén fer valdre els drets dels valencians davant qualsevol intent de menystenir-los, però que això ho fan des de la moderació i no des del radicalisme que altres prediquen. Estos sectors radicals jo crec certament que estan molt fora de lloc, perquè és que ara menys que mai hi ha posicions catalanistes per part de ningú, molt menys del Bloc, per exemple, que és el partit que ve d'aquest nacionalisme fusterià, d'arrel fusteriana, però que no alça en cap cas la bandera d'una unitat política amb Catalunya ni de bon tros. Juli, quan els nazis havien pràcticament exterminat els jueus d'Alemanya, encara mantenien el discurs del poder mundial o de la conspiració mundial jueva per controlar el món sencer. Vull dir que suposem que això, encara que quedarà un catalanista al País Valencià, o zero catalanistes al País Valencià, per exemple, s'inventaran. Les persones d'esta ideologia acaben insultant i acusant de catalanista a qualsevol president de la Generalitat que passa per davant d'ells el dia de la manifestació, el dia del 9 d'octubre. Camps ha rebut insults tradicionalment, Camps i tots els que vagin per allí. Això, menys ells, tots els altres són catalanistes, uns més, altres menys, i això no té sentit. Nosaltres mateixos devem ser avui ja catalanistes i així mai hem fet ús ni hem fet professió d'aquesta classe de pensament, perquè no és el nostre, som gent normal que parlem valencià, que ens expressem en valencià, que procurem fer-ho en un valencià correcte, acadèmic, popular, que sabem que és la mateixa llengua, però tampoc anem fent bandera de que si parlem català deixem de parlar-lo, en fi, la normalitat, en definitiva. La normalitat que no té un altre dels símbols d'este país i d'esta ciutat, sobretot, com és el València Club de Futbol. Juli... Estic sorprès. Gran sorpresa, el València s'afona i Koeman té la solució. Li sobren Cañizares i David Albelda. Mira, l'única explicació que cabria, l'únic que podria justificar una decisió tan dràstica, tan radical, com és prescindir de dos símbols del València dels últims anys, fora que
tant Cañizares com Albelda, que són capitans del València, Albelda és el primer capità, Cañizares que és el segon o tercer, hagueren estat identificats com a grans inspiradors d'alguna conspiració interna contra Koeman, contra el València, i de crear mal ambient en el vestidor. Si fos així, aquest tipus d'actuacions se cura amb l'erradicació, que és el que ha fet ara Koeman. El que passa és que no tenim la sensació de que Albelda hagi sigut, per la seva trajectòria, siga un conspirador que crea mal ambient en el vestidor en contra per boicotejar l'acció de l'entrenador o tot això, no? Sí que és veritat que Albelda va parlar bé de Quique Sánchez Flores quan el van tirar, no? Que potser aquesta sensació, aquest comentari ha quedat ahí. És de veres que jo també estic d'acord amb el que va dir Albelda en aquest moment. El València de Quique Sánchez Flores era un València que treballava, que no sempre obtenia bons resultats, però que a la vista del desastre que ha ocorregut després no valia la pena haver-lo canviat. És que ahir en la SER algú deia que tot això és conseqüència d'una política desastrosa de decisions que ha anat prenent Juan Soler des que és president del València, que al final han confluït en uns factors concatenats que han esclatat d'esta manera. Jo sóc dels que pensa que el València no és un equip per a estar guanyant lligues tots els anys, ni per a estar guanyant la Champions tots els anys. Està per a classificar-se per a la Champions, per a fer un bon paper, amb modèstia, amb treball, però si tots ens hem cregut, com ja especularem així com a hipòtesi, tots ens hem cregut que València és la millor del món mundial, que el València és el millor del món mundial, tot el que no siga això és un fracàs i això genera una crispació i una exigència per part de l'afició que crema i socarra qualsevol entrenador. Ara hi ha silenci, però ara, clar, ara estem en ple desastre i en ple desànim, però contra Quique Sánchez Flores la gent cridava i demanava que se n'anara. Bueno, doncs així tenen les conseqüències. Quique vete ja, ja se n'ha anat, ara ja està. Ara què? Ara qui se'n va? Com deia Baraja l'altre dia, ara cremem Mestalla ja o què fem? Al final, crec que ha faltat per part d'una direcció del club una crida a l'afició, no ara, sinó ja quan començarem tot este malestar a principi de temporada, una crida a l'afició per a intentar reconduir la situació, per a intentar explicar-li a la gent, escolten, estiguem tranquils, les coses, nosaltres no som, anem a fer lo possible, però este club no té pressupost per a ser sempre el millor, en fi, un discurs de moderació, no de triomfalisme i de burrera, com hem sentit tantes voltes. Si aquest discurs el fan els governants, com vols que ho faci un president de futbol que precisament es basa en aquestes il·lusions de ser els millors? Claro, però les conseqüències són aquestes. És que per ser el millor s'ha de treballar. Un no és el millor per real decret, o és el millor a base de treball. I si no se treballa, no hi ha manera de poder ser el millor. I tots els èxits que ha tingut el València els últims anys ha sigut a base de treball. Treball, treball i treball. Grans figures no n'hi ha hagut, en principi. Hi ha hagut gent bona, però que, posats a comparar, no tenien ni els jornals en altres clubs, ni tenien tampoc les trajectòries. Ha sigut gent que s'ha fet així i que, curiosament, quan ha eixit del València no ha triomfat. Molts d'ells. El Piojo se'n va anar i va passar desapercebut. I Mendieta també, i molta gent. Per què? Perquè així estan en una altra història. Així era treball. Treball, paciència, treball, paciència, treball i paciència. I ciència futbolística. L'exemple era Benítez. Així, treballant, s'aconsegueixen rendiments.